Alguns centres de serveis socials de la ciutat han realitzat diverses accions per apropar-se al territori d'una forma diferent, per estar més presents i donar-se a conèixer. Aquestes activitats s'han dissenyat amb els veïns i veïnes en un procés de construcció conjunta. Un d'aquests centres ha estat el del Clot Camp de l'Arpa, que el novembre de 2022 realitza una acció per apropar-se al territori i les diferents entitats que hi treballen. Les entitats tenien moltes ganes de conèixer-nos, de posar-nos cara, perquè el que és serveis socials així en general els hi ve molt gran i que ho han agraït molt i que a sobre, mentre anàvem caminant i anàvem descobrint, també amb les companyes hem rigut, hem caminat i hem estat xerrant. Aquest coneixement més personal de les professionals que treballem als diferents llocs fa que augmenti la col·laboració. Quan coneixes personalment a les entitats, com que hi poses cara i la col·laboració és més àgil. Necessitem un espai per poder-nos aturar i mirar. Aquí tenim al davant, aquí tenim al costat. Aquesta és la llavor que ens permetrà treballar amb mirada molt més comunitària amb el pas del temps. Per aprofundir en aquesta experiència i enfortir les relacions amb el territori, al maig del 2023 es va dur a terme una segona activitat, construïda amb la implicació de la ciutadania i oberta a tot el barri. Professionals, veïns i veïnes van sortir junts al territori per conèixer espais significatius de la història del barri. Algunes persones no havien entrat mai en molts d'aquests llocs i equipaments. Que si podía venir a hablar con ellos y me hicieron una entrevista y que si recordaba cosas del barrio, lo que había cambiado el barrio, le dije que sí. No, nos lo dijeron las asistentes, que íbamos que iríamos a la biblioteca, que nos dejara ir a un archivo antiguo. Recordamos cosas antiguas, el compañerismo, nos vemos el grupo de las brigadas. Aquesta cosa que m'agrada molt perquè jo estic aquí al barri fa 23 anys i ara hi ha molts canvis aquí al barri i ara com hem parlat de la història del barri, per què es diu el Club de la Mel, perquè havia una fàbrica de la mel aquí al barri i tot això m'ha pujat a formar part d'aquesta actividad. En cada punto que teníamos que hacer, iban relatando personas del barrio muy antiguas, vivencias. Entonces me aboca a lo antiguo, ¿vale? A lo antiguo de cómo era el clot. Y entonces pues cerraba los ojos y decía, ostras, mira lo que vean, caballos, trenes y la gente cómo vivía y todo esto. Tot el treball previ, que és moltíssima feina des de fa molts mesos, i tota la gent que ha participat preparant-la, molts usuaris que han estat participant en la preparació i després en l'acte final, que no és un acte finalista, sinó tot el procés que va darrere. Aquests processos dels diferents centres de serveis socials els han permès sortir i relacionar-se d'una forma diferent i connectar amb les experiències de les persones. S'han pogut identificar actius en el barri amb qui poder construir i treballar de forma conjunta per donar resposta a les necessitats de la ciutadania. Me ha encantado. Como la primera experiencia, para mí le pongo un 10. Com a servei ens ha permès obrir-nos, sortir al carrer, relacionar-nos amb la ciutadania i amb les entitats i amb altres agents del territori també d'una altra manera, que al final tot això el que revertirà és en millorar tota la feina que fem en el dia a dia per seguir treballant pel benestar i la millora de la qualitat de vida dels veïns i les veïnes.
el que ho prova una vegada s'hi queda, perquè es disfruta molt, són gent molt maca, de veritat. Almenys jo, tota la que he trobat ha sigut maquíssima, hem disfrutat molt i hem sigut feliços, què més volem.